Conclusions seria agosarat ara fer conclusions, però sí que agafava la paraula per tornar al principi i sobretot també per respondre algun dubte que ara es plantejava en la darrera intervenció, però abans que res permeteu-me que us doni les gràcies perquè realment avui s'han expressat experiències, reflexions, un munt de punts que hem anat prenent tots i que ens han d'ajudar a fer aquesta proposta en la qual volem començar a caminar de cara al 2019. Per tant, moltíssimes gràcies. Algunes experiències les coneixíem, altres han sigut noves. Algunes havia sentit a parlar, per exemple, el Salvador Sunyer està molt orgullós perquè cada vegada que parlem del temporada alta aquí, amb tot el que és la programació, sempre fa referència en el programa pedagògic i, en fi, totes elles, les de transversal, algunes, ja dic, les coneixíem, però vistes avui aquí i amb una altra mirada, doncs també et dona una altra perspectiva. Us ho agraïm de tot cor perquè a nivell d'equip ens aniran molt i molt bé. També agrair-vos a tots les reflexions, les propostes que heu anat fent a través de les vostres preguntes. Jo potser agafaria les reflexions que feia el Toni Tarrida al final perquè passen per un canvi de model, està clar que sí. O sigui, no podem continuar fent les coses com les hem fet fins ara perquè no les hem fet malament, tampoc cal flagel·lar-nos perquè hem tingut doncs, experiències d'èxit i aquí n'hi ha mostres, però sí que hem de fer un canvi i sobretot potser el canvi passa més, jo comparteixo molt amb ell, a nivell polític. Si el canvi es fa a nivell polític és com una cadena, unes baules, no?, que va arribant i arriba on ha d'arribar. Per tant, agafant aquí el que volem, i potser també deixeu-me que hi incorpori aquí al mig, és que m'he anat prenent notes i són una mica desordenades, disculpeu-me ara el desordre. Quan l'última intervenció, que em disculparàs perquè ara no me'n recordo del nom, la Maite, és veritat, a veure, això que hem plantejat avui aquí s'ha posat una mica així, amb calçador, per dir-ho d'alguna manera, en una jornada que ja estava prevista, que era la jornada de l'ESPEM. Però per què ho hem volgut fer? I per què també hem volgut que fóssiu els primers en saber-ho? Perquè, de fet, això s'ha doncs, de presentar al regidor, s'ha d'acabar de treballar, tot just hi hem començat, perquè volem que sigui, és el canvi de model polític una mica que demanàvem i que sortien arrel de les reflexions del Toni. Si realment cooperem tots i treballem conjuntament, ens en sortirem. Si cada un fa la guerra pel seu costat, no arribarem enlloc. I moltes vegades ens passa això. Tu expressaves un dubte. Aquí no hi ha mestres, perquè avui aquesta jornada no era adreçada als mestres, ni molt menys, ni als formadors. Però sí que això, el model que estem començant a treballar i moltes d'aquestes experiències han vingut treballant els equips tècnics amb els equips tècnics d'ensenyament del govern i també de les diputacions. Una mica aquí abans els diputats expressaven les seves, la manera que també ells a dintre lluiten per trencar aquesta barrera entre ensenyament i cultura que existeix a tot arreu i que és una barbaritat, que és el que dèiem, no? S'ha de viure de cara, no s'ha de viure d'esquena perquè la cultura no és res més que l'ensenyament al llarg dels anys. I l'ensenyament no és res més que la cultura quan s'acaba l'etapa educativa. Vull dir que si no ho lliguem així, no ens en sortirem. Una mica ara el que em toca expressar-vos la voluntat del Departament de Cultura com a iniciador, però que no sol, perquè també hi ha el Departament d'Ensenyament, els dos consellers han parlat d'aquesta proposta, començar a tirar endavant amb totes aquestes aportacions i reflexions i propostes que s'han fet aquí, un model que fins ara doncs, no s'havia arribat en aquest nivell, no? Un programa específic d'arts escèniques i música i musicals dins de l'àmbit escolar. Ens hem preocupat de treballar fora de l'àmbit escolar, però ara hem pensat que tocava, i hi ha moltes experiències, algunes han sortit aquí i altres ja hi són, i el que no volem ara fent això és carregar-nos res del que s'està fent, de cap de les maneres. O sigui, la Diputació fa un programa, fa un programa molt exitós, amb Anem al Teatre, no sortirem ara nosaltres a fer la competència en aquest programa, ni a contraprogramar-lo, Déu nos en guardi. Anirem a col·laborar, a cooperar i a fer que aquests models d'èxit s'estenguin en el territori, perquè ha de tenir la mateixa oportunitat un noi, noia o un nen, nena de l'àrea metropolitana, per dir-ho així, que un que visqui doncs, a Alcanar o que visqui a la Seu d'Urgell o a qualsevol territori del país. I en aquest sentit ens esmerçarem
perquè això sigui possible. Com ho farem? Els objectius que té aquest programa, una mica o altra, ja han anat sortint. Les experiències que s'han explicat avui demostra que hi ha un abans i un després d'involucrar d'involucrar les arts en l'etapa educativa. Ho heu dit i ho heu dit d'una manera o d'una altra, però tots heu dit aquesta mateixa, diguéssim, reflexió, que és molt certa. I ara aquí m'he escrit una cosa que ni jo mateixa l'entenc, que segur que és fruit d'alguna aportació vostra, però ara no entenc el que he escrit. Això sí que ens conduirà a crear nous públics, és clar que sí, però potser ens falta la perspectiva que no tenim, no? Encara no la tenim, no podem dir, podem basar-nos molt en números, però també hem de ser conscients que hi ha d'haver la part qualitativa al costat i que les programacions artístiques han de ser de qualitat, perquè a vegades no han de ser entreteniment pur, els nanos són petits però no són tontos, això ho hem dit sempre, una proposta artística de qualitat els atrapa i una proposta que a vegades és només d'allò, doncs no els hi diu res. No? Per tant, ens hem d'esmerçar en que la qualitat hi sigui molt present, desenvolupant també noves estratègies d'aprenentatge dins del currículum educatiu, i aquí n'hem tingut mostres, i una mica el que ja us deia també del tema de la procedència geogràfica, el que seria la territorialitat, que aquí sí que com a govern hi tenim una obligació de fer. A partir del curs 19-20, quines línies d'intervenció en aquest programa? Començarem prudents, no volem fer volar coloms tampoc, perquè som conscients de la realitat pressupostària i ara no seria molt bonic que jo aquí acabés dient coses que després no podem complir, per tant no ho faré. El que sí que estem ja treballant des de fa uns mesos és amb l'elaboració, el foment i difusió de models de programes per tal de tenir un banc de bones pràctiques, que les experiències que es fan en qualsevol dels punts del territori puguin ser exportades, puguin ser conegudes primer, que aquest és el gran tema, que a vegades no són ni conegudes. Conegudes i, per tant, un cop conegudes poden ser exportades, i aquí és on podem posar a l'abast tot això. Podem començar també a parlar de finançament als programes d'arts escèniques i musicals a través d'una línia de suport, ho hem posat en el pressupost del 19, per començar a tenir un finançament que fins ara doncs, no hi ha estat, per tant això seria un punt de nou, no sabem fins a on podrem arribar i per això som prudents, perquè a hores d'ara tampoc no tenim una instrucció clara entorn del pressupost, però la voluntat hi és i la voluntat que s'expressa quan tu la poses en un pressupost i el defenses, i per tant això ho farem, i també ha d'anar acompanyat, i ho tenim clar, i ha sigut un clam aquí, jo diria, de tothom i tant d'un costat com d'un altre, que passa per la formació dels docents i els programadors, no? Per tal de programar aquests programes. Segurament una propera jornada, en relació al que deies, Maite, serà això, serà posar de costat docents i programadors o directors d'espais escènics i musicals, però serà una segona, perquè ens faltava aquesta primera també i ens falta un punt de recorregut que ara no tenim. El tenim en el cap, el tenim en la voluntat, però no l'hem pogut executar i per tant seria agosarat. Vaja. Res més, donar-vos moltes i moltes gràcies de veritat en nom de l'equip d'aquí de la direcció general que ha treballat aquestes jornades, amb l'Agnès, amb el Josep Anton, amb el Toni, la Conxita, en fi, tots ells hem posat molt de carinyo en preparar-la, ho hem fet el millor que hem sabut, esperem que haguem doncs, complert les vostres expectatives i tota manera dir-vos també que estem oberts a qualsevol suggeriment, a qualsevol aportació, tenim els correus electrònics per fer-nos arribar tot allò que penseu que no se'ns ha acudit i podem pensar-hi, i em disculpareu perquè m'estava oblidant de donar les gràcies a la Universitat de Girona, disculpeu-me ara, i això segurament era la lletra aquella que no m'entenia. Gràcies a tots, uns i altres, perquè realment jo me l'he perdut aquesta, perquè he hagut d'anar tenia reunió de la Institució de les Lletres Catalanes aquí davant i he hagut d'anar-hi un moment perquè els hi faltava quòrum. I per tant me l'he perdut i em sap greu, però la recuperaré perquè per això tenim la gravació de tota la jornada d'avui. Gràcies també perquè aquestes reflexions, aquesta diagnosi que ens heu fet ens ajuden. Bé, que tingueu un bon dia, que ja no plou i que en fi, ens tornem a retrobar ben aviat. Gràcies.